Buon dia! Buongiorno. Buon dia! Salve, che faremo di ma? Sempre qui devo chiedere ma, che faremo? Chi vede ma? Molto bene, vengono i papà del nuovo caso. E che faremo? A fuori al giardino. Acqua! E che necessitiamo al giorno d'acqua? Che necessitiamo? Giuvaiola! Molto bene, e ciò? Che sono i ciò? Chanclas que las ha puesto de Leonardo y una tu mayola, ¿ya ves a tu mayola? ¡Uy! ¡Esa era Enya! ¿De ma? La flor, de aquí, de aquí.
cas? Són cigrons. Sí? I de segon, què tenim de segon? A veure, a veure, a veure. Puja, puja. Va! Va, a veure. Puja, puja.
fai, Nara? Amagat. S'ha amagat? I on està amagada? Però és l'hospital. L'hospital? Oh! A veure, l'Ainara, si està... On està l'Ainara, que està amagada? O no està? S'ha anat? Sí, al cotxe. Al cotxe s'ha anat? S'ha anat al cotxe? Sí. I què fa el cotxe? Oh! A veure, a veure... Ainara! La cridem, a veure si surt. Ainara! Hola, qui és que... Ainara! A veure... Ainara! Papa, per què li faig una foto? Li faig una foto per a veure si està amagada i ens dona un susto. A veure si la veus, a veure. A veure si saps on està. A veure... Susto, digue-li, susto, Ainara! Susto, la mama arriba. Vinga! Vinga, som-hi, som-hi! Som-hi, som-hi a la paret! Som-hi, som-hi! Som-hi, som-hi! Superbé! Per aquí, per aquí... ¡Súper! Vinga, l'Adriana, som-hi! Vinga, a veure si te surt. Va, per aquí, per aquí... Molt bé! Per aquí i per aquí! Molt bé, Lucas! Molt bé, Lucas! No! Una a un, no, le toca a l'Adriana, sisplau. Ja està, vinga. No, l'has fet mal, home. Va, puja, va.
gente. La granja de Gepetta, que esta ya la sabemos, ¿eh? Venga, a la una, a la dos, a la granja de Gepetta. Y probemos animales cada día en Gepetta. Treu alguna pasella. Comencemos la vaca, ¿vale? Venga. A la granja de Gepetta. I trobem molts animals cada dia en Gepetta. Així, treu la vaca a passejar. Com fa la vaca? Mu, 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 mu. Ara farem la vella. A la granja del Gepetta hi trobem molts animals. Cada dia el Gepetta treu l'ovella a passejar. Així amb les mans. Bé, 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 bé.